Seguim endavant des de la Televisió de Manresa. Us volem parlar tot seguit de la sinergia entre dues empreses que des de fa ben poc eren juntes al centre de Manresa, al centre de la ciutat, i que ara són aquí, al polígon Casanova de Sant Fruitós de Bages, on som nosaltres. Aquí mateix tenim el Carrefour de Sant Fruitós, el Gros Mercat, perquè us ubiqueu. Anem a parlar de Control i de Framon, aquestes dues empreses que s'han unit per donar més servei i en un lloc unificat amb molt fàcil aparcament. Ho veiem a continuació. Doncs hem entrat a aquestes noves instal·lacions que estan en funcionament ja des d'aquest 2013, des de principis d'any, aquí al polígon de Sant Fruitós de Bages, al polígon Casanova. Soc amb la Montse i el Josep. Com esteu? Molt bé. Són els responsables de Framon i Control. Són, suposo, per molts de vosaltres unes cares molt conegudes des de fa molts anys, des de fa gairebé 30 anys, des de fa més de 20. Dues empreses que eren al centre de Manresa, que cadascuna tenia la seva activitat. Parlem de Control i de Framon. Per una banda doncs, tenim el tema de rètols, ara ens ho explicareu una miqueta, i per l'altre el material d'oficina. Molta gent se sobta, no?, que a vegades diuen, ostres, el Framon no hi és, ostres, el Control no hi és, no? Empreses que estan desapareixent, tot el contrari, no? El que hem fet és fer un pas endavant, no? Ens ho expliques una miqueta, Montse? Bueno, a Framon, doncs, com que teníem la botiga al centre, ja fa molts anys que col·laborem amb Control fent serveis mutus, doncs hem vist que era una bona idea tindre en un sol punt de venda els dos serveis. O sigui, el nostre servei, que era el de retolació, sobretot de cara a les empreses i els segells de goma i marcatge en general, i el de Control, que és oficina d'informàtica, ofimàtica i immobiliari també d'oficines. L'avantatge també és que estem en un polígon on hi ha més fàcil accés, que és aquí al Casanovas, de Sant Fruitós de Bages, més fàcil accés i més fàcil aparcament. Per això que ajuntem dues avantatges, una que en un sol centre poden trobar-ho tot, i no s'han de desplaçar a dues botigues diferents, i a més l'accés per anar-hi en cotxe. Ens ha sorprès a nosaltres quan hem entrat aquí a aquestes instal·lacions al local, per començar, un local molt gran, estem parlant de 250 metres, i molta gent, a més, que està treballant al pis de sobre, en aquest cas, Josep, en el tema de Control, no? Sí, bueno, en principi la botiga com a tal ja fa 20 anys que està oberta aquí, que ha anat creixent mica en mica i ha anat incorporant nous productes, i l'últim pas ha sigut el que molt bé ha explicat la Montse d'afegir les sinergies amb tot el tema de la part de Framon. Llavors, bueno, aquí unem uns serveis, que són els que ara esteu veient aquí, de papereria i rotulació i marcatge, però a més tenim tots els serveis, com tu bé deies, a dalt, de serveis d'informàtica, de programació, d'instal·lació de software, manteniment informàtic i tot el tema d'ofimàtica, tot el tema de manteniment de maquinari, d'impressió per a les empreses. Amb la Montse Pinyot m'agradaria explicar una miqueta l'apartat de Framon, que és el que ja jo recordo quan era petit al carrer Alcalde del Montgó, que si havies d'anar a fer un trodat, un timbre d'aquests amb el teu nom o d'alguna empresa, d'alguna oficina, era molt fàcil. Aquí continua aquest servei amb moltíssimes més coses, no? Sí. Bueno, nosaltres tenim, en principi, representem la marca, la principal marca de segells, d'aparells de segells de goma del món, que és Trodat, i a part d'això tenim moltes altres marques d'altres productes relacionats amb marcatge. Llavors això és el que nosaltres ho adaptem a la necessitat del client, doncs personalitzant-lo com a segell de goma o com a d'altres productes relacionats amb marcatge industrial. Per exemple, algú que ens estigui veient ara, què pot venir a fer aquí? Un rètol per la bústia? Exacte, llavors hi ha l'altre apartat, que és el de retolació, que també fa molts anys, més de 20 anys que ens hi dediquem, que tenim un taller propi, i podem fer des de la plaqueta de bústia, una plaqueta identificativa d'atenció al client, fins a rètols lluminosos per la façana, que no hi ha límits de tamany ni de sistemes, lletres corpòries, rètols, caixes lluminoses, tota mena de rotulació. Rètols per botigues noves que vulguin obrir, per exemple? Sí, tota mena de rètols. Rotulació de cotxes, també? I llavors el que anava a dir, sí, rotulació de cotxes, personalitzant, que això dona molta propaganda a l'empresa perquè es mou per tot arreu. També podem personalitzar prendes tèxtils, doncs samarretes o uniformes d'empresa, amb rotulacions que, a més tenim productes que són molt resistents, tant al rentat i a tot. I, bueno, tots sistemes de rotulació no tenen límits amb la rotulació. Des d'aquest apartat de control també, això sobretot els petits que ens estan veient, material escolar, material d'oficina...
de tot, no? Exacte. I a més de cara al públic, vull dir, la gent pot venir aquí i pot comprar-ho directament, no? Sí, aquí diguéssim que a la part aquesta que ja existia anteriorment doncs tenim la part diguéssim de tot el tema de material d'oficina i la part de material escolar, tant a nivell d'empresa com a nivell de particulars. A nivell d'empresa tenim empreses que li enviem el producte directament a casa seva, però totes les empreses que són clients nostres poden vindre a buscar aquí el producte directament per una urgència, necessitats o gent que ve directament a comprar, vull dir que tenim aquí el servei per poder tant el servei aquí in situ a la mateixa botiga com poder-ho enviar directament a casa del client. He vist també que la gent aprofiti, ja que estan aquí, doncs vens a buscar un timbre per l'empresa, ja pots comprar la tinta de la impressora, pots fer-ho tot al mateix lloc, Aquest no? és l'avantatge, sí. Que vens per una cosa i dius, ai, mira, aprofito i compro doncs, els segells o encarregaré unes plaques que necessito de senyalització per a les oficines, que a vegades no hi caus i dius, ja que estic aquí, doncs aprofito i les encarrego. I que no tens que desplaçar-te tant i en un sol lloc pots tindre un servei complet per a l'empresa. Per fer una petita pinzellada, tenim maquinària també, fotocopiadores, impressores, i ens expliques també, aprofitem, Josep, la part de dalt. Tota aquesta gent que està treballant, explica'ns per què i a qui pot anar dirigit. Bé, d'alguna manera hem parlat d'alguns temes, de dos temes concrets que portem, que és el tema de retolació i marcatge de Framon i del tema de material d'oficina i escolar, però és que aquí, quan ve un senyor o una empresa, doncs pot vindre a buscar aquests productes que hem comentat, pot vindre a buscar una cadira, una taula, una fotocopiadora, una impressora i també tenim tot el tema de servei de software, implantació d'ERPs, gestió documental, solucions d'impressió, o sigui que d'alguna manera una empresa que està treballant o que es vol posar nova li podem posar i li podem donar el servei de tot el que pugui necessitar dintre de la seva empresa, des de posar els mobles fins a posar-los els rètols, el material d'oficina i el software. I amb marques d'alt prestigi. Hem parlat de Trodat a nivell d'impressió o d'estampació. A nivell vostre teniu 4 o 5 marques importants, he vist. Sí, nosaltres en principi sempre hem intentat tindre productes capdavanters, llavors som partners, Platinum Partner de Sage, que és un fabricant anglès que té unes solucions molt provades i molt bones a nivell de software. Som partners de Hewlett Packard, en totes les àrees de Hewlett Packard, sobretot amb el món d'impressió. Som partners de DocuWare, que és un producte alemany de gestió documental, i també som partners de Konica Minolta, que és un fabricant també de copiadores dels més reputats que hi ha en aquest moment al mercat. I per últim, de solucions de seguretat amb el producte de SonicWall, que és un fabricant americà de solucions, diguéssim, de tot això que s'està veient tant ara últimament d'atacs que hi ha a empreses i virus i tal per poder protegir les empreses d'aquests atacs. Doncs felicitem a Control i Framon per aquesta aposta de futur. La veritat és que està molt bé i és una botiga fantàstica per venir a veure, que la gent que no s'espanti. Aquest estiu que tenim per endavant, obert per la gent? Sí, nosaltres tenim obert tot l'any i el mes d'agost tenim obert, l'únic l'horari és de 8 a 2, però tot el mes d'agost estarà obert de les 8 del matí a les 2 del migdia. Doncs la Montse i el Josep tornen a estar ubicables, per si els hi havíeu perdut la pista, són aquí al polígon de Sant Fruitós. Gràcies i això, la gent que ens està veient, que vingui aquí a conèixer aquestes noves instal·lacions. Que vagi bé, merci. Molt bé, moltes gràcies.